Cròniques de Gorzol. Capítol 175. A la recerca del portal perdut. El grup vola impetuosament cap a l'immensa boca colossal de Krakatoa que escup exèrcits sencers de dimonis en cada sospir. Les altures estan infestades de criatures voladores semblants a les harpies mítiques de les antigues llegendes que es llencen amb ferotge agressivitat cap al nostre petit grup d'herois, mentre el poderós Gorzol i el valent coronel cauen a terra, víctimes de l'atac implacable. A sota, la terra està banyada en sang i envoltada per una atmosfera caòtica de batalla ferotge, on dimonis i diables lluiten sense descans en una gresca sense fi. Així mateix, la caiguda de Gorzol i del coronel addueix tensió al moment. No obstant, el coronel no es dona per vençut. Amb una concentració sobrehumana, fa ús de la seva màgia per invocar un encanteri aconseguint que tots dos siguin lleugers com a plomes. No obstant, la situació no millora al terra, on un camp de batalla ferotge aguarda amb dimonis i diables lluitant sense pietat. No tenemos mucho tiempo, esto nos ayudará. Amb habilitat, la protecció contra infernals creada per Jubirak els fa avançar, però les harpies no cessen d'atacar. L'atmosfera esdevé encara més tensa, quan unes aranyetes apareixen cap a ells, deixant a Gorzol indefens. Però la unitat del grup és la seva força, i el foc de les batalles anteriors els ha dotat d'una habilitat i experiència que, malgrat la por, els permeten fer front a les criatures amb valentia. La fúria combativa de Gorzol, Bratak, Lucian i Eisenjorn combinada amb la màgia d'Alistair i Jubirak els ajuda a guanyar l'avantatge que necessiten per derrotar els enemics. Tanmateix, la lluita no ha acabat i un altre eixam de criatures es dirigeix cap a ells. Gràcies a la gran habilitat d'Eisenjorn, amb una poderosa palmada, el grup aconsegueix un instant de respiració abans de seguir endavant cap a la boca del monstre, esperant que la seva destinació final estigui a l'altre costat. El grup es troba davant d'una situació perillosa i aparentment insuperable, la boca d'un monstre colossal que els bloqueja el pas amb una gran llengua. Però les harpies venen darrere del grup i no tenim gaire temps. Alistair demana el pergamí de Bratak per dominar la llengua del monstre i tot i que al principi no té èxit, decideix sacrificar la seva pròpia força per aconseguir el control. Així, el grup aconsegueix entrar a la gola del monstre i avançar cap al seu objectiu. Aquesta escena és un exemple del valor i la determinació del grup que, malgrat les adversitats, segueix endavant per aconseguir la seva meta. Així que el grup entra per la gola, la seva negror i la seva contracció són una prova de la terrible força del monstre. Els vòmits que el grup ha d'evitar són un recordatori constant de la perillosa situació en què es troben. El clergue Jubirak fa tot el que pot per ajudar Alistair, però les seves bones intencions semblen portar a efectes negatius. El coronel, per la seva banda, utilitza la seva ecolocalització per orientar-se en la foscor i trobar el camí. El coronel explica que veu a l'estómac és un espectacle estrany i inquietant, les parets estan cobertes de resina i les criatures que hi ha incloses semblen estar inconscients. Un pou de bilis al fons és un recordatori de la naturalesa letal del monstre. Alistair és ajudat per Bratak per pesar i tot el grup continua endavant darrere d'ells. Jubirak, fent de Moisès bíblic, separa les aigües en dos del pou i descendim fins al portal. El grup entra cautelosament a l'habitació amb el cor accelerat per l'emoció i la tensió. El so de les seves passes és absorbida per la sorra que cobreix el terra, com si l'habitació fos un desert sota un sol de plom.
Les parets, d'un color fosc i rocós, tenen unes petxines púrpures als seus angles, com si fossin guardianes vigilants que protegeixen el seu preciós tresor. Però al centre de l'habitació és el que crida l'atenció del grup. Un pedestal de pedra, elevat i majestuós, sosté una massa vermella de dimensions imponents. Els gravats que cobreixen el pedestal indiquen que pertany a la temuda arxiduquessa de Lavern, Zariel. El grup mira amb admiració i temor a la vegada, conscient que ara estan finalment davant d'allò pel que han estat lluitant des de que van descendir als inferns. Continuarà.